L'aprovació d'aquest Gender Action Plan, el Pla d'Acció de Gènere de la Unió Europea, és un acte polític d'enorme rellevància. Vivim un 8 de març en guerra, una guerra provocada per un règim autoritari que, per tant, s'oposa radicalment als valors europeus de la llibertat, de la igualtat i de la solidaritat. La igualtat de gènere és un valor essencial, sistèmic de la Unió Europea. Sense igualtat de gènere, la resta de drets perden gran part del seu valor. Per això, l'aprovació d'aquest informe legislatiu en un dia com avui, el 8 de març, és realment una notícia extraordinària. Hem avançat molt en les darreres dècades en el camí per la igualtat de gènere dins de la Unió Europea, però sabem que falta molt per assolir la plena igualtat. Acabar amb la bretxa salarial entre homes i dones, augmentar el percentatge de dones en càrrecs directius al sector empresarial i financer, la paritat plena a l'àmbit polític, potenciar el rol de les dones en el món científic i tants d'altres objectius. Tot això són fites pendents, són fites irrenunciables i són fites possibles. I des de la Unió Europea també hem de fer que la nostra ajuda econòmica als països de rendes baixes, de rendes mitjanes baixes, als països en desenvolupament, serveixi per combatre les desigualtats de gènere arreu del món, perquè hem de ser intransigents amb el respecte als valors fonamentals de la Carta dels Drets Humans. No és opcional respectar la igualtat de gènere. No ho és ni per la Unió Europea ni pels països que reben les nostres ajudes. Totes les formes de violència masclista s'han de combatre arreu del planeta. I la Unió ha de fer d'això una prioritat de la seva política exterior, utilitzant tots els seus recursos comercials i de cooperació.